Jo en primer volia agrair la possibilitat de presentar el treball a la nostra línia, l'equip de la Ana Voltas a l'haver facilitat aquest treball. És un treball complex en el sentit de que nosaltres la primera valoració és per què volíem fer un LIM als quiròfans. Nosaltres som una especialitat que bàsicament es mou amb uns grans volums i qualsevol petita modificació amb els nostres volums té un impacte important amb la gestió. Havíem fet ja prèviament un LIN amb la teràpia intravítrea i vam pensar que era un bon moment, tenint en compte que anàvem a unes obres amb uns nous quiròfans, que també havíem planejat fer un increment d'activitat en relació a l'increment de quiròfans de tarda i que, tenint en compte aquests nous quiròfans, volíem aprofitar també al màxim aquesta capacitat. Això és una miqueta tot el tipus d'activitat que fèiem, però no volíem fer un anàlisi LIM de tota l'activitat quirúrgica perquè ens sortiria un circuit molt parcialitzat a vegades. I vam decidir que ho faríem bàsicament amb el procediment de cirurgia de catarata, que és el que és majoritari en nosaltres, que representa aproximadament sobre el 75-80% de la nostra activitat. Aquí teniu un esquema de més o menys la nostra activitat que vam fer. Veieu que inclús en plena pandèmia nosaltres vam fer els números iguals que l'any anterior, i el 2021 ja vam fer un increment molt significatiu, tenint en compte que a més vam integrar la Seu Plató, vam desplaçar l'activitat quirúrgica de tota l'activitat quirúrgica oftalmològica al nostre centre. Aquest és el mapa que vam fer de valors. Com veieu, hi ha molts punts, molta identificació de punts, i vam arribar a identificar un número molt considerable de 64 problemes. I bàsicament l'objectiu que buscàvem era, primer, fer l'activitat de les cataractes de la millor manera possible. Per això hem posat a intentar fer la cirurgia perfecta, la cirurgia de cataractes, almenys aquest hauria de ser l'objectiu. Reduir els canvis de programació, perquè en tant volum, si ens faltava, doncs, per exemple, ens falta material o no tenim el material net, això també ens endarreria una miqueta el procediment, i intentar eliminar les cancel·lacions quirúrgiques per causes no atribuïbles al pacient. Vam fer un anàlisi i vam observar in situ en tothom. Aprofitant que teníem la nova àrea quirúrgica, es va fer un diagrama espagueti també per veure quin era el circuit que seguien els pacients per intentar optimitzar tant els desplaçaments com la forma de treball. I de les 64 oportunitats vam acabar definint unes quantes, perquè era impossible treballar-les totes, però vam pensar que hi havia unes que tenien un alt impacte, altres que tenien mig impacte i altres baix, i a partir de tots aquests punts, doncs, vam definir una sèrie de situacions que volíem treballar. El primer era que no tots els pacients arribàvem amb el càlcul de la lent intraocular feta, i això és una cosa que obligava a vegades a aturar el quiròfan, fer baixar el pacient i amb un lliterer, tornar-lo a pujar, i això deixava de moment el quiròfan aturat. Aleshores, l'altra situació que també vam trobar és que a vegades el pacient no estava prou dilatat per operar-lo i t'obligava a esperar una mica, no? Vam pensar que, tenint en compte el nostre volum i parlant amb anestèsia, vam pensar que el nostre procés de preanestèsia tenia massa passes, tothom es feia un preoperatori, no necessàriament era necessari que es fes, no? També moltes vegades les administratives ens queixaven de que hi havia nombroses trucades per consultes referents a l'educació sanitària, i l'esterilització, que en aquell moment estava a principi de tot fora de la nostra àrea quirúrgica, ara està dintre de la nostra àrea quirúrgica, tampoc sabia exactament com planificar perquè no se'ls hi passava el pla quirúrgic, no? I aprofitant això també vam decidir que necessitàvem fer un canvi en la gestió de les lents, tenint en compte, això és un altre projecte LIM, que és el de la gestió del material quirúrgic, que lidera la Maria José Merino. Entremig vam aprofitar alguna oportunitat que ja se'ns va anar sortint, com va ser implementar l'Steam Track. No oblidem que nosaltres anem amb molt volum. I coses tan senzilles que no se'ns havia ocorregut com els fer una senyal de llitera neta, que era, tenint en compte l'entrada i sortida alta que tenen els nostres pacients, doncs ja es va identificar quina era la manera de saber si estava neta, que era simplement deixar el llençol a dalt de la safata per identificar-ho. De les 5 línies que es van escollir, doncs el primer era que no tots els pacients arribaven amb la biometria feta i es va canviar el circuit de tal manera que si el pacient no tenia la biometria feta no s'apuntava en llista d'espera.
amb la qual hi havia un stop allà, cosa molt senzilla però que costava a vegades de definir-ho, sobretot en pacients que s'apunten per operar de catarates que no entraven dins del circuit inicial de catarates, és a dir, pacients amb altres patologies, glaucoma, retina, però que a la fi i al cap també s'acaben operant. Es va canviar el procés del circuit de la lent, tant en el d'identificació de la lent que s'havia de col·locar al pacient, com a l'hora de demanar-la, com a la gestió del magatzem i la reposició. Vam també identificar que hi havia un temps d'espera a quiròfan per manca de dilatació i aleshores això ens endarreria a vegades i havíem d'utilitzar homeodiàtics intracamerulars. Aleshores, actualment ja la primera contramesura que es fa és que el pacient només que arriba es posa les gotes pràcticament al box quan quasi ni s'ha canviat, però el posem dintre del box. I després estem en fase d'implementació d'un tríptic per intentar que el pacient es posi les gotes a casa abans de venir. Un quart problema que vam trobar eren que hi havia trucades respecte a consultes de sanitària i aleshores hem elaborat un tríptic amb el qual informem al pacient quan s'ha d'operar de què és el que ha d'esperar, què és el que ha de fer, tant previ, el dia de la cirurgia, quina preparació ha de tenir, i això també fa que el pacient d'alguna manera no perdi temps amb les explicacions o no hagi d'anar preguntant a cada moment què se li ha de fer. I després vam identificar dues línies més que després ara us explicaran, que era el procés de preanestèsia, que vam pensar que hi havia oportunitat de millora, i ara després us ho explicarà la doctora Gràcia, i també la manca de control una miqueta entre la programació i el tipus de material que utilitzàvem amb l'esterilització. Finalment, simplement, què hem après? Pues la importància de l'equip de treball amb professionals, l'adaptació al canvi, veníem d'unes estructures més rígides a l'hora de treballar, que ens ha permès pues, que a poc anem siguent més sensibles a petites modificacions, però que ens faciliten molt la feina, que la gent prengui la iniciativa a l'hora de resoldre els problemes, és a dir, no només identificar el problema, sinó intentar donar la solució, i finalment, evidentment, que necessitem comunicar-ho tots dintre de l'equip per poder compartir totes aquestes solucions. Per part meva, simplement per concloure, agrair a tot l'Institut el poder haver participat dintre d'aquesta... perquè ja us hem dit que som molt de volum, i això implica no només gestió de consultes, implica gestió de quiròfans, implica gestió de material i simplement agrair a tothom el fet de poder haver participat en aquest LIN. Gràcies.